l'arbre de maig d'aquest any ha estat molt semblant als altres, però sempre hi ha aquell risc de si plourà o no plourà, perquè som al maig, si els nanos podran pujar-lo o no, si a l'hora de caure xafarà l'arbre aquell que hi ha allà a terra, més petit, o si l'arbre serà prou valent i no es petarà al caure. Bé, tot això que és cada any, i aquest any ha anat perfecte. A dalt l'arbre de maig hi posem l'estelada, però aquest any, com que venen els familiars dels joves del Sasso convidats demà a la Festa Verdaguer, hi hem posat també la licorrinya en honor dels presos joves que hi ha allà a Euskadi. L'arbre de maig d'aquí a Figueroles hi ha la particularitat que és una festa que hi van des dels més petits als més grans. Els grans agafen l'arbre del bosc i un cop són al camí agafen els petits. Això què vol dir? Doncs que hi ha participació de tot el tipus de gent del poble. I som un poble jove i en aquest poble la joventut sempre participa. I ha estat una gran festa, sí, molta participació. Pel maig cada any celebrem les festes Verdaguer perquè és el mes que va néixer mossèn Cinto. Portem el maig, que és una festa que es fa a tota Europa, de portar un arbre del bosc a dins del poble per celebrar la primavera. I l'arbre de maig és una festa que està dins les festes Verdaguer. Per mi, què representa l'arbre de maig a les festes Verdaguer? Doncs és la festa, deixa'm-ho dir, gairebé perfecta, perquè barreja alegria, joventut, cultura, diversió, gent gran, bueno, hi participa tot, no? Hi ha tot, i això per mi és la festa. No és una festa elitista, sinó és una festa popular. Pues la verdad es que estamos aquí por el interés de Carles, el alcalde, que contactó con el pueblo hace mes y pico. Estamos aquí a recoger solidaridad y de paso a traeros también nuestro cariño. Estamos recorriendo Cataluña porque nos está demostrando un cariño inmenso. Venimos de Vic, que ha sido una pasada de gente, y ahora aquí a participar de la fiesta. Bueno, estamos aquí pues en solidaridad con el pueblo catalán, que hemos recibido mucha solidaridad por parte de Cataluña, también en Alsasu, y marcar pues que la justicia, cuando no es justa, deja de ser justicia y se convierte en una venganza. Y es lo que vamos a luchar desde aquí y vamos a evitar. Pues que aquí estamos nos hemos sentido muy a gusto, muy bien, que disfrutaremos de este pueblo, de su fiesta, y estamos muy agradecidos de estar aquí.